El corrent elèctric, consum diari i despesa. Anem a analitzar a partir de les magnituds que hem vist de voltatge, intensitat i potència, el consum diari d'una vivenda mitjana i la despesa que això suposa al final del mes. En aquesta tauleta tenim els electrodomèstics més comuns que podem trobar en una vivenda habitual i aquí hem ficat en la part, en aquesta columna, els electrodomèstics i en les files la intensitat mesurada, la tensió de la vivenda, la potència consumida dels electrodomèstics, les hores que està l'electrodomèstic connectat al dia, el consum a partir de la potència i les hores, el consum mensual, el preu que ens factura la nostra companyia elèctrica de mitjana i la despesa que això suposa. Analitzem, per exemple, la nostra nevera. Si mesurem amb perímetre la intensitat, sabem que la intensitat que consumeix la nostra nevera és de 0,1 amperes. La tensió de la vivenda és aproximadament 230 volts i, per tant, la potència que consumeix la nostra nevera, si multipliquem 0,1 per 228, són 22,8 watts. Evidentment, la nevera està connectada 24 hores al dia. Tindrà un consum, multiplicant l'energia, per a calcular el consum, l'energia, multipliquem potència per temps, 22,8 per 24, i si ho passem a quilowatts hora, tenim 0,55 quilowatts hora. A final del mes, com les hores no només són 24, sinó que són 24 per 30 dies que té un mes, són 16,64 quilowatts hora en un mes. La nostra companyia ens factura a 0,06 de mitjana euros cada quilowatt hora, per tant, a este preu, la nevera només ens representa una despesa de 1 euro al mes, molt poquet. Fem el mateix anàlisi amb el televisor. Intensitat 0,26, tensió prop de 230. La potència, multipliquem intensitat per tensió, per voltatge, 59,28. De mitjana, en la nostra vivenda tenim 5 hores al dia engegat el televisor. Durant un mes seran un consum, una energia de 9,02 quilowatts hora. El preu de l'energia mitjana és el mateix, 0,06, molt poquet, és un preu molt baix, i ens representa una despesa de 0,54 euros al mes tindre el televisor engegat 5 hores al dia. Si fem l'anàlisi amb la resta d'electrodomèstics, suposant un consum diari o les hores connectades de, per exemple, un aparell de cuina 1 hora al dia, un altre aparell de cuina 1 hora al dia, el forn molt poquet al dia, 0,1 hores, i calculem la despesa, al final del mes ens surt una despesa de 14,75 euros. Cal tindre en compte dues coses, que el preu de l'energia fluctua de dia i de nit, i això és la mitjana, però hem agarrat una mitjana molt baixeta, per tant el rebut seria més alt, tenint en compte això, i dos, que no només es cobren els quilowatts hora que consumim, la nostra companyia elèctrica, sinó també es cobren un percentatge molt elevat a banda d'impostos.